serà més valuós. Magdalena Sofia, als 83 anys, escriu aquesta frase: els temps canvien i nosaltres cal que canviem amb ells. Nosaltres seguim pensant en ella i deim: els bons canvis ens ajuden a superar els problemes. Tots junts superarem les dificultats diàries. Un pensament de Santa Magdalena Sofia. Tracta els nins amb molta dolçor i bondat. Reflexionant, podem arribar a ser millors persones. Com deia Santa Magdalena Sofia, els temps han canviat amb la pandèmia i seguint el seu consell hem après a pensar més els uns en els altres. És més impossible per a un com el qual decideix la bona voluntat.